El turisme s'enfronta amb un dels grans reptes contemporanis, que és el que podem anomenar el turisme sostenible. S'enfronta per dos motius. El primer, perquè qualsevol turista necessita compensar els costos ambientals del seu desplaçament, i segon, perquè els hàbits dels turistes generen durant la seva estada a la destinació un sobreconsum de recursos, d'aigua, d'energia, i per això, en un context en què el turisme no deixa de créixer, ja no hi ha una altra via que no sigui la d'implantar estratègies de turisme sostenible que siguin radicals i que siguin integrals. En quins àmbits? Jo bàsicament en destacaria 5. Primer, per mi el més important, és la integració amb l'entorn, recuperar el diàleg entre les estructures turístiques i les característiques del lloc, que hi hagi una simbiosi entre aquestes estructures i les condicions geogràfiques i ambientals d'aquest entorn. En segon lloc, per descomptat, tot el que té a veure amb la gestió energètica. Haurem de començar a fer hotels que siguin autosuficients i fins i tot que tinguin la capacitat de revertir una part de la seva sobreproducció energètica. En tercer lloc, la gestió de residus. Hi ha espais o activitats turístiques com el Giro d'Itàlia o com l'Oktoberfest que estan aproximant-se al 90% de gestió de residus reciclats. En quart lloc, tot el que té a veure amb la mobilitat eficient, la mobilitat sostenible, en un context en què els turistes cada vegada es mouen més i, per tant, hem de fer que aquesta mobilitat d'agitació es comporti en paràmetres eficients, introduir els vehicles elèctrics, introduir els vehicles soft, com la bicicleta, i, per descomptat, intentar allunyar al màxim possible tot el que són els combustibles en la mobilitat. I, per últim, totes aquestes estratègies ja no es poden presentar d'una forma aïllada, sinó que s'han de comportar, s'han de veure integralment. Les destinacions han d'incorporar la gestió sostenible dintre del que podríem anomenar el branding, la marca d'aquestes destinacions. ¿Qué tal? ¿Cómo estem? Hola, hombre, ¿qué tal? És el que us deia, que fem coses no pensant només en el canvi climàtic, sinó pensant en optimitzar tots els recursos, que a la fi va en la direcció d'estalvis d'energia i tot això. No? El més important que estem fent en aquests moments és el que en diem el projecte RIAR, que al final us explicaré en què consisteix. Però al parc, per exemple, estem fent instal·lacions de reg a la vinya, reg de suport, no reg en si, sinó que reg de suport vol dir que utilitzem uns 300.000 litres per hectàrea. Podríem arribar a utilitzar 500.000 de litres per hectàrea, però, perquè tinguem una idea, un reg normal és 2 milions de litres per hectàrea. Per tant, és una quarta part del que utilitza un concepte de reg. Aquí és el que diem reg de suport. Amb això passarem 40 hectàrees, tindrem, calculem, el 2020. Després, acumulació d'aigua de pous i de pluja en basses per regar quan és necessari. Els pous que tenim aquí són petits, no donen molta aigua, llavors hem d'anar traient durant tot l'any una mica perquè si la treus a l'estiu no n'hi ha. És quan menys n'hi ha i quan més esgotes els pous. Per tant, anem traient progressivament, l'acumulem en basses de 7 milions de litres i llavors la idea és poder regar aquest reg de suport. Després hem fet una inversió en un projecte que es diu Viure de l'Aire. És el primer molí cooperatiu que es fabrica electricitat per 4.000 famílies i empreses, també, empreses petites. De fet, només et deixen participar en la proporció que tu consumeixes.
En aquesta previsió també està comptat tot el consum energètic de gas que avui fem passat a electricitat i el de benzina i gasoil que avui fem passat a electricitat. Ben entès que en el futur tindrem tots els vehicles elèctrics i els tractors fins i tot podran anar amb electricitat. L'impacte de soroll en aquest molí concretament és el que menys impacte té, s'ha reduït moltíssim ja, tots els molins ho van reduir, cada cop que surt una generació nova, tenen unes ales a la punta, si us recordeu les ales dels avions moderns, fan així, en més de fer així, fan així, això és per reduir el soroll. A més, a la pinta darrere de l'ala tenen com una espècie de pèls rígids que també redueixen el soroll. Jo he estat a sota d'un molí d'aquests, del nostre vaja, comptant el soroll amb un sonòmetre i passava un tractor a 300 metres i feia més soroll el tractor que el molí. Però jo penso que avui discutir de les energies netes quan l'alternativa és o l'atòmica o la nuclear o el petroli, no hi ha discussió, no hi pot haver discussió.